Avui hem vingut al Pertús, estem aquí davant de la sortida del túnel del Pertús, perquè, el veieu aquí darrere, perquè volíem fer un acte sobre el corredor mediterrani. De fet, és una de les propostes estrella, podríem dir, del nostre programa electoral. El corredor mediterrani és molt important per l'economia catalana, és superimportant. Del corredor en depèn la competitivitat de les nostres pimes, perquè les infraestructures són molt importants per la competitivitat de les empreses i, per tant, el benestar del país, etc. Hem vingut a denunciar totes les bestieses que fa el govern espanyol amb aquesta qüestió. L'objectiu sempre és el mateix, impedir que Catalunya esdevingui la potència geoeconòmica que li correspon al conjunt de l'economia europea i particularment al sud d'Europa. Tot i així, tots els obstacles que ens posa el govern espanyol, som el tercer hub de transports d'Europa, després de la conca del Ruhr i del nord d'Itàlia, ja és el hub Barcelona-Tarragona. Però el govern espanyol intenta sempre posar pals a les rodes. En el cas del corredor mediterrani, concretament, fa tres coses. Una és intentar prioritzar el corredor central, cosa que no té cap mena de sentit perquè les mercaderies a Espanya passen pel corredor mediterrani, no passen pel corredor central. L'altra cosa que fa és arrossegar els peus a l'hora de fer les inversions que toquen al corredor mediterrani. És a dir, l'execució d'aquesta infraestructura va molt més lenta del que estava previst. Però un cop l'executa encara fa una tercera cosa mal feta, molt denunciable i que nosaltres denunciem amb tota la contundència, que és ajuntar el transport de mercaderies i el de passatgers. És a dir, en comptes de fer un traçat específic per les mercaderies, que és el que hauria de fer, diu, mira, posem un tercer rail en el que és el traçat de passatgers i llavors ja tindrem l'ample europeu i llavors farem passar els passatgers i les mercaderies pel mateix traçat, cosa que és totalment equivocat, diguem-ne, i que no es pot justificar de cap manera. Hem vingut a explicar això, hem vingut a denunciar això i hem vingut a comprometre'ns a fer d'aquest tema una de les nostres prioritats en el proper mandat, perquè si bé és veritat que qui té la responsabilitat d'executar el corredor mediterrani és el govern espanyol, això forma part d'un pla europeu de xarxes ferroviàries i la Comissió Europea és la responsable d'aquest pla. Per tant, nosaltres, com a eurodiputats, podem anar a la Comissió a exigir que vigili el govern espanyol i exigir-li que faci que el govern espanyol compleixi amb els seus compromisos. Necessitem el corredor mediterrani el més aviat possible, però necessitem que tingui les característiques adequades i que, per tant, tingui un traçat que permeti separar el transport de mercaderies del transport de passatgers. Molt bé, seguim.